Your hands are super sexy, babe, I love them. Let me play sexy games with them. Oh, you know. You sexy lady, I like your skin, sweet like chocolate. And I know you like the way your daddy moves. Keep it stupid, sexy girl. Open up to heaven's door. We wanna make you feel like the goddess you gotta be. I ara ja tots, ara ja tots, sí, no, de veritat. Sí, senyor, sí, senyor. Aviso per a navegantes. Actuen el dia 18 al Sot del... Ho tinc apuntat perquè no me'n recordo, evidentment. Tinc tantes coses al cap. El dia 18 al Sot del migdia a Barcelona, a la Telecogresca. El dia 19 actuen a Manresa, al Pati Biblioteca Casino. Van actuar recentment al Bikini i va ser un èxit total. Que bé, gràcies, Toni Manero. Jo ja tinc el compart perquè, sincerament, me l'han regalat. Me l'han regalat. Dic, ah, clar, aquest... Però si no me'l compraria, si no me'l compraria... Algú el vol? Sí. Qui sap dir-me com es diu el títol del CD? Jo l'he dit abans. La Watching Light. La Watching Light? Qui ha dit Looking for la siesta? Vostè, molt bé. Ha guanyat el CD de Toni Manero. Un aplaudiment per aquest home. Felicitats, eh? Comprarà, si pot, no? Eh? Comprarà. Me'l compraré. Me'l compraré. Hosti, que ets de la broma, tu? Clar, li regalo i diu, ei, te'l compraràs ara, suposo, no? Ei, però tu no el vendràs, eh? No. Molt bé, un aplaudiment per Jaume. Jaume. Molt bé, Jaume ha guanyat. Ha guanyat. Home, no. Daniel, que estava a la guai, looking for la siesta. No, jo me'l compraré, de veritat. Va, ens posem seriosos o no? Continuo la festa, perquè ell, el nostre convidat, és autor de... Ara tornem a portar aquests pantalons de campana. La música disco, la bona, la veritat, mai ens abandona. I com que no ens abandona i torna, amb tots vosaltres, this is la Fundació Toni Manero! Un fort aplaudiment! Thank you.
Supergran que estigueu aquí, perquè el vostre tema, que no vol dir Love Me Like You Do, ha estat aquí a la llista de la burra des de que va començar el programa. Què us sembla, això? Home, em sembla molt bé. Demostra que teniu bon gust i tal. Que sí, que teniu bon gust. A tope. Vosaltres us heu fet superconeguts amb l'àlbum Looking for la Fiesta, perquè ho heu pujat a la fama des de que veu treure aquest superàlbum, que a mi m'encanta, per cert, m'heu de donar un CD, me'l donareu? No. No, vale. És que no en tinc ni jo, saps què vull dir? I llavors, allò que no entenc és perquè heu posat aquest nom tan Spanglish, podríem dir, no? Looking for la Fiesta. A què ve aquest nom tan... Bueno, pues això és per vendre a l'estranger, bàsicament. Nosaltres el que volem és ser un grup internacional, saps què vull dir? Per això hem posat el nom en Spanglish, perquè ho entenguin a fora, també. Perquè ho entenguin a tot arreu, no? Exactament. I jo tinc entès que hi ha un anunci de cotxes, no diré la marca, perquè saps que per la tele no es pot dir les marques. Digue-la. Quasi la diu! Això no es pot fer! Escolta, bueno, jo sé que hi ha un anunci que té un single vostre. Aquest anunci s'ha fet superconegut amb el disco Fashion, no sé què, tal. Parla'm d'aquest single, perquè em sembla que molta gent no sap què és la vostra cançó. Sí, la cançó és nostra i es diu Super Sexy Girl i és el nostre segon single meravellós. El nostre segon single meravellós. Sí, sí. A més, traurem unes remescles a càrrec d'Armand Van Helden i dels Masters at Work. I la punxaran a totes les discoteques. Molt bé, doncs moltes gràcies. Ha sigut un luxe tenir aquí a la Fundació Toni Manero. I em sembla un fort aplaudiment per ells. I ara toca ballar una miqueta. Què us sembla si ho fem amb un crac, tio? Un tio que ha fet un tema, bueno, el David Morales. No cal ni que digui qui és, no? Ja el coneixeu. Doncs ha fet un tema amb la veu espectacular de la Juliet Roberts i es diu Needing You Too. Thank you.
sexy girl. You walk a super sexy, babe, I love that. I love you, super sexy girl. This disco can be heaven when you move and groove your body down next to me, so do it. Do it, sexy girl. Be my disco angel. Super sexy. So tender and so lovely, babe. Your feet are super sexy, babe, I love them. Let me play sexy games with them. You sexy lady, I like your skin, sweet like chocolate. And I know you like the way that I do. Keep it smooth. You sexy girl. Open up to you. Muchas gracias. Poder para el pueblo, arriba la Internacional. Es que aquí hace mucho calor, ¿sabes? Cachondos i també reivindicadors d'un so que durant molts anys s'ha considerat hortera i que ara està guanyant cada cop més adeptes, potser també gràcies a ells. Ells són la Fundació Toni Manero. Los coches no vuelan. La mira caído al mar. No hay pistolas que disparen rayos verdes. Y el mundo no ha sido destruido por una hecatombe nuclear. El futuro que se vaticinaba en los años 70 no se ha cumplido. Pero no todo está perdido. Lanzados al espacio en 1979, un grupo de personas ha sido mantenida en estado de hibernación hasta nuestros días. Que Dios nos asista. ¿Cuál habría sido el futuro de los 70? Thank you.
Gentlemen, put your hands together now for Paquito Sex Machina. Now the man they call Mr. Ha-Ha, himself, Miguelito Superstar. Acquaintances, quizás, in Paris, están tocando una buena música, quizás, in Berlín, están tocando algo bonito, quizás, in Londres, lo mismo. Pero acuérdense que solo esta noche y solo aquí les pueden ofrecer la Fundación Tony Manero.
En directe amb la Fundació Toni Marero, aquí a la Plaça Major, amb un autèntic viatge en el temps, en quant a estil musical i també en quant a la roba. Una cosa que han fet des del principi. Toda la Fundació. Vamos a hacer una canción ahora de nuestro disco. ¿Veis? ¿Se entiende más? La canción número 22, ¿sí o no? Es una canción que habla de lo bonito que eran los 70, con sus pantalones acampanados, sus camisas horteras, su buena parrota, de piano molón de Arezzo. Vamos a entrarle a la de uno, métele. Ladies and gentlemen, this song is titled Conmotion. Tropical Funky President.
Ambientats en l'època de la Black Exploitation, de la Disco Music, de Starsky Hatch o de Los Angeles de Charlie. I aquí tenim un àngel al meu costat, la Cristina Puig. Què tal? Molt bé, Bruno. Gràcies pel piropo, Mira, un clàssic de Chic sonant ja amb Tony Manero. Le Freak. Come on, y'all, le freak. Good God, freak out. I can't bring on the bed now. Yes, I'm here. I found a new no script that's out. Listen to I'm now. I'm sure you'll be a man. Uh-huh. Big bar. To be hot on every one. Yes, it's up to you. But surely can be done. So, yes, you're no know. I think that you need some talk. I'll tell ya, yes, don't try to walk hard. Future will be so good. So, it's gonna freak out. The genie that I'm there. I'll say, come on, y'all. I'm a low one. Show me the way. Bring it on now, y'all. Ah, no freak. Yeah, and the young man, the big. When I not tell the whole world, I'll put that.
toda la casa. Vinimos para ponernos a todos a bailar y a gozar. So check it out, come on. Gentlemen, buenas noches a todo el mundo. Esto es la Fundación Tony Manero y esta noche estamos aquí en Vic, en esta plaza maravillosa, pero no estamos solos. Bueno, aparte acompañado por vosotros, que sois unos cuantos, tenemos esta noche un invitado muy especial que queremos que recibáis con un fuerte aplauso. Él es el hombre que hace que lleguen a nosotros todas esas sustancias que nos hacen sentir mejor. ¡Yeah! Él es ni más ni menos que Mr. El Doctor Ponzoña. ¡Un fuerte aplauso! ¡Yeah! ¡El cirujano disco! ¿Y para qué está aquí el Doctor Ponzoña? Ladies and gentlemen, ¿para qué sirve la medicina si no para arreglar esta enfermedad? Ladies and gentlemen, vamos a arreglar esto, ¿no? Ok. Vamos a arreglarlo. Esta es una canción con la cual nos queremos despedir de todos vosotros. Esa batería molona ahí. Esa batería, ladies and gentlemen. Come on. Polo a Paquito. Yeah.
Segurament ara molts us estareu preguntant que tan acostumats com ens tenen els Fundació Antoni Manero al look dels anys 70, què fa un cirurgià de cop i volta amb ulleres de sol damunt de l'escenari? Doncs es veu que és el doctor Ponzoña i que és un col·laborador especial convidat aquesta nit, però que és un conegut guitarrista de l'escena catalana. El nom del qual, de moment, no direm. No. Desgraciadamente está cada noche con nosotros. déjame que introduzca a todos ustedes, gente de PIC, a una persona que le tenemos especial aprecio y cariño. Él es el batería de esta banda y se llama Solomon Robinat. Un fuerte aplauso, yeah. Are you ready for the funky stuff? Do you wanna rock? Lala, do you wanna rock the house? Yeah. Oh yeah, I'm feeling the hip hop, the hip hop, the hip hip. She talks out to rock it to the bam bam, because I'm trying to boogie, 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 mama boogie to beat. Yeah, down my cheeky, it's not a test, I'm a rapper to the beat. And me, the crew, and my friends, we gotta try to move your feet. See, I am on the mic and I like to say hello. To the black, to the white, the red, on the brown, on the purple and yellow. The boss are gonna bam bam, the boogie to the rhythm. Say I'm John, the boogie to the bam bam, boogie let's rock. She don't stop, you're not the real one, I make your body rock. No soul, why you hear my voice, but I brought your friends along, yeah. And next on the mic is myself, yes, I'm gonna sing that song. Check it out, on the C-A-S, on the O-B-A, on the rest is F-O-Y. You see, I go by the farm of the dog, cause I mix this with the song, tell you why. You see, I'm sweet with one in another phone, and I'm dancing to all deep. Oh yes, I got more clouds than my hammer to leave, and I get the fish on sleep. Oh yeah, I got a party guy, got two big dogs down the play and the bag out. I got a Lincoln Continental and one show you can't let stop. So I'm good, I good dip in the book, which is really well on the wall. Yes, I got a color TV so that I can see. The name is playing basketball. Hear me talking about chick, but baby goes no more knees. So we not second good at my span, yeah. I want a moon again, but I got all the pounds. So me rock another sound, you know the beat I can. Everybody go up, down, more, down. Yo, what you gonna do today? See you up. Well, you got your son, see you on, and you take your friend. You everybody go up, down, more, down. Only take me. Yeah, yeah. I said you damn, run on your feet and you do your head.
in the air. You're walking to the beach of the deli. You're walking to the beach, we start again. Who the streets are empty for the abyss. No, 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 that's all that the rest of the game. I'm about to the beat. Got to say, I got a little fish in a big roll night. Somebody did two ladies in the night, singing on. What it on, yeah, yeah, the beat on. Somebody did break it down. Singing on, yeah, with Mr. Johnson. What it on, yeah, with your chum. Come on. Come on, until the break of dawn, until the break of dawn. Aquest és el Rapper's Delight, per molts considerat com el primer rap, el primer hip-hop de la història de fa bastant més de 20 anys amb Sugar Hill Gang, alternant la Fundació Antoni Manero cançons pròpies amb clàssics de l'època que sempre estan emulant. Precisament aquesta nit estan repassant algunes d'aquestes versions clàssics de la música disco, però també recordem que Looking for la Fiesta, el segon àlbum dels Fundació Antoni Manero, només inclou en dues versions, la resta són temes propis. Thank you.
I si l'estiu de l'any 2001 ha estat l'estiu de la Fundació Toni Manero, és en part gràcies a aquesta cançó que acabo de sentir, Super Sexy Girl. In the house tonight, so we gonna rock the house. So do you wanna go down? Oh yeah, FCM is gonna rock y'all. We gonna rock, we gonna rock y'all, yeah. Do you wanna get down tonight? Yeah, listen what I got to say, y'all. Say, don't push me because I am close to the edge. I'm trying not to lose my head. Yes, so I am. It's not the thing of the time. So make me wonder how I keep from going on. Ha ha ha. It's not the thing of the time. Has estado muy bien ahí, Miguelito, muy bien ahí, está liándolo. No había más cable, ¿no? Aquí tenim respirant una mica la Fundació Toni Manero en aquest concert que acaben d'interpretar, un clàssic de Cool and the Gang, el Jungle Boogie, que fins i tot Tarantino havia recuperat per la banda sonora de Pulp Fiction. Ara veient-los actuar, estava mirant el vestuari i pensava, home, jo m'ho podria posar tot, potser per sortir al carrer, potser m'ho pensaria, això sí, amb el barret que porta el trombó. Eh? Ara tu què sí que te'l posaries? Jo no sé, el barret no sóc massa de barrets, però tu t'ho posaries potser perquè està de moda tot aquest revival. Exactament. I no queda tan excèntric com de fet ho és, no? Perquè és una roba bastant marciana, no? La de final dels 70 i principi dels 80. En acció, encara, la banda de Sex Machine i de Superstar, Fundación Toni Manero. Mama, todos a bailar el disco.
mano. Siente el sonido, es bombástico. Okay, okay, bombástico. E la mano. El pincha coge el micrófono. Oh yes, ya voy yo. Bienvenido a 2001, ritmo watcher del futuro que te trae aquí la fundación. Yo digo mueve los pies, libera tu alma. Caligoscopio de cristal. Yeah. Y la realidad, oh, empieza a girar. Mueve todo lo que tienes. Ve lo que tiene.